L'acte institucional de la Diada es va avançar a dilluns al Turó de la Seu Vella i per primera vegada va ser unitari. Avui l'escenari s'ha traslladat a l'edifici del Roser, símbol de la resistència a la ciutat. Entitats i partits sobiranistes hi han fet ofrenes florals fins a mig matí en un acte en què hi ha participat l'alcalde republicà Miquel Pueyo. I sota la pluja, l'esquerra independentista s'ha manifestat pel centre de Lleida amb el lema «Cap a la independència no hi ha dreceres».